No, perdón, ¡Ese Darío! ¡Bien! Doncs normalment sempre arribo dels primers, 3 i quart, 3 i mitja, a vegades a les 3. I a partir d'aquí doncs acabem de comentar les 3-4 coses que encara tenim pendents d'entrenament, tot i que ja ho portem tot comentat de casa i del dia anterior. I ja està, a partir d'aquí doncs entrenar i després doncs acabar l'entrenament, doncs sempre parles amb un altre, un dia doncs amb un jugador, un dia amb el director esportiu i al final normalment arribo al primer i quasi marxo a l'últim, però bueno, és el que, jo crec que és el que toca i el que ha de fer un entrenador. Jo crec que tot ha evolucionat molt i un entrenador sol no pot fer-se càrrec de tot. Jo necessito especialistes que sàpiguin més que jo de moltes coses. Jo tinc un preu físic que sap més que jo de preu física, un altre de porters que sap més que jo de porters. I al final doncs, has de tirar del talent de la gent i has d'aprofitar la teva gent. Lògicament, l'entrenador ha d'ordenar tot aquest treball, ha d'ordenar tot aquest equip, però és molt important estar ben rodejat. Doncs mira, normalment diumenge a la nit jo ja els hi passo el que ve a ser el microcicle de treball setmanal, és a dir, els continguts de cada dia, els objectius de cada tasca, el que volem treballar cada dia, i a partir d'aquí doncs durant la setmana anem moldejant les tasques que farem per assolir aquests objectius, però des del diumenge ho tenim tot més o menys clar. Bueno, sempre primer el rival, segon doncs, si jugues a casa, jugues fora, què faràs el cap de setmana. Després hi ha una part que és model de joc nostre, és a dir, aquelles coses que fem sempre, independentment del rival, això també doncs, cada setmana ho treballem. I lògicament doncs, tenim un control de les càrregues, que això ho fa el preu físic, igual que controlem el pes i controlem altres coses doncs, per evitar lesions i per evitar incidències. Quan vaig arribar, evidentment, bueno, normalment sempre que hi ha un canvi de míster, doncs, trobes un equip sense confiança, gent doncs, que està en un estat anímic baix, i el que necessitàvem era guanyar partits i fer punts, i a partir d'aquí doncs, vaig pensar en el que són jo sempre he anomenat els factors de rendiment, i els factors de rendiment són defensar bé, no encaixar gols, tenir una bona pilota aturada, i quan estàs on estàs, doncs segurament serà molt més fàcil començar a guanyar 1-0 que començar a guanyar 4-2. I és el que hem fet. Jo crec que l'equip ara mateix és sòlid, l'equip sap defensar, sap estar ben estructurat, rep poques ocasions, és un equip que té ben treballada la pilota aturada i bueno, doncs s'ha vist en aquests 5 partits, en 3 partits hem deixat la porteria a 0 i en l'altre, i Vilafranca per exemple, el gol que vam encaixar va ser de penal, amb el qual estem en una bona línia. Els hi vaig dir que una de les coses que volíem fer era anar millorant el joc en pilota, ser més protagonistes, jugar més minuts a camp contrari, jo crec que estem en la línia també de fer-ho bé. I una de les coses que em preocupa és que siguem lo suficientment intel·ligents per entendre que no hem fet res, per entendre que només portem 5 partits sense perdre i que la gent no s'allunyi d'aquelles coses que sí que fem bé, és a dir, que l'equip no deixi de defensar bé, que no deixi de tenir un nivell d'esforç altíssim com té en cada partit, que la gent no deixi d'entrenar doncs, al 1000% com estan entrenant i sense abandonar aquestes coses que ens han fet arribar aquí, doncs mica en mica anar millorant coses del joc, sobretot a nivell de joc ofensiu. Jo crec que si baixen 5 equips seria un desastre, si baixen 6 seria una cosa de... En fi. I ara mateix, doncs, jo veig difícil que baixin 6 equips, però és que tenim 6 equips ja per sota, nosaltres som el 7è per la cua. L'objectiu nostre, jo ho he dit internament, nosaltres hem d'intentar arribar al 8è lloc, el tenim a 3 punts, i acabant 8ens o 9ens estarem tranquils i sabrem que ens anem a la lliga salvats. Jo crec que hi ha coses que són difícils d'entendre, és a dir, primer pot haver-hi una reestructuració, bueno, em sembla bé, però el que no podem estar és doncs, en el mes de març amb el rum-rum de que l'any que ve doncs, es reestructurarà, que no hi haurà primera ref, que ningú sàpiga si hi haurà més descensos, menys descensos. Això a mi personalment em sembla que és una vergonya, és a dir, a aquestes alçades tindrem que saber clar quin és el pla de competició, què passarà l'any que ve, etc, etc. Després, amb el tema dels ascensos compensats, també crec que s'hauria de fer alguna cosa. És un problema que cada any tenim i que crec que algú hauria de posar solució. I una altra cosa que crec que no es pot mantindre és que Catalunya tingui 16 equips de tercera divisió.
I estem parlant de que Andalusia té molt més equips, però és que al final, tenim els mateixos equips que comunitats que tenen moltíssimes menys llicències que nosaltres, amb la qual jo he viscut fa pocs anys, terceres divisions de 20 equips, de 22, bueno, és que 16 equips em sembla fora de lloc. Doncs estic molt content, jo crec que he anat aterrant un lloc ideal. Entrar tan bé, president, junta directiva, director esportiu, tenim totes les eines que volem, tenim un bon camp, tenim una bona instal·lació, tenim un bon gimnàs, la gent et deixa treballar, no hi ha interferències, jo estic molt content, crec que estic en el lloc ideal, crec que és un club per créixer, crec que és un club per pensar en coses ambicioses a nivell competitiu i bueno, tant de bo doncs, siguem capaços d'aconseguir-ho. Bien, portero juega. Bien. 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 Bien.